I per acabar aquest repte, exposaré la nostra idea sobre els dos grans turons de la ciutat. Per una banda, el turó de la Seu Vella, que en els últims temps ha anat integrant-se, està molt més integrat a la ciutat a través de nous accessos, i ara, sent avui que s'ha signat el Consorci, doncs també veiem la possibilitat i la garantia de que es pugui continuar amb la millora que necessite aquest espai. Però l'altre gran turó, el de Gardeny, avui encara és de molt difícil accés i a més és un gran desconegut. Existeix una distància conceptual entre els dos turons i nosaltres creiem que aquesta es pot superar si els atensem físicament, si podem anar d'un costat a l'altre, d'un turó a l'altre, no? Proposem unir-los. I perquè ens ho imaginem, no? Nosaltres pugem a la Seu Vella amb l'ascensor de la plaça Sant Joan, donem una volta per la Seu, baixem per la Porta del Lleó, les escales, veiem el Mercat del Pla ja restaurat i funcionant, baixem pel carrer Cavallers, a la Major, un eix comercial potent, anem cap al carrer Sant Antoni, continuem al Cal de Costa i al final, quan arribem ja a la plaça de l'Exèrcit, ens trobem amb un mur inaccessible. No? Doncs bé, l'urbanisme ha de permetre trencar aquesta barrera, poder accedir-hi d'una manera més natural i a més hi ha el passeig romàntic que també ens pot acabar d'atensar cap al castell. Passem al Museu de la Ciència, que també el tindrem, i agafem el camí de la Mariola. I l'accés nou que s'ha de fer, que nosaltres vetllarem perquè no sigui només un accés per vehicles, sinó que també tingui aquesta visió de passeig i de via verda o de camí per unir aquests turons. Per tant, com veieu, les oportunitats i les opcions d'aquest turó estan encara per descobrir. I ara ja entro a l'últim repte, no sé si us estic cansant. No. És que fa calor, eh? Perdoneu, que no tinc mai de condició. No pensàvem tan lluny, perquè hem sempre activitat tan lluny, no pensàvem que avui fes aquí, fes a cabo aquesta. Aquí ho farem al màxim. Bé, pel que fa a la cultura, nosaltres pensem que cal actualitzar la part cultural i d'oci de la nostra ciutat. Els condicionants econòmics actuals, els nous públics i les noves necessitats, no? Ens obliguen a fer-ho. Com ho podem fer? I què vull dir amb això? La programació de l'Ajuntament de Lleida no pot conformar-se a abocar tots els seus esforços logístics i recursos econòmics en dues festes majors. La resta de l'any s'ha de planificar una oferta per a tots els públics, no només en un format. És veritat que hi ha molts esdeveniments a la nostra ciutat, amb això no vull dir que no hi hagi activitat cultural ni molt menys. La Fira de Titelles, els Moros i Cristians, la Mostra de Cinema... Però si us hi fixeu, gairebé tots aquests esdeveniments han sortit inicialment d'entitats privades, no? D'entitats de la ciutat, i al llarg del temps s'han anat convertint ja en referents de la nostra ciutat. Nosaltres creiem que necessitem també ampliar aquests actes culturals i festius a altres formats i que estiguin a més repartits per tota la ciutat. I tot això evidentment s'ha de fer amb la col·laboració de les entitats culturals, músics i artistes locals, així com dels programadors d'oci, que també són els que ja entenen que hi ha a la ciutat. Tots ells han de configurar aquest motor i el seu calibratge haurà de ser la tasca de l'Institut Municipal d'Acció Cultural. El seu mateix nom ho diu Acció Cultural. L'IMAC ha de recuperar tot el sentit amb el que va ser creat el mandat passat pel tinent alcalde de la Cultura, Javi Saer. I estava molt clar que havia de ser, no? Una fàbrica d'idees i de creació de projectes culturals, artístics i musicals. L'IMAC ha de ser una eina que ha de permetre agilitar i millorar la gestió de la cada vegada més nombrosa activitat cultural que genera a la nostra ciutat. Amb aquest institut s'ha d'aconseguir també estalviar recursos públics, consolidar i potenciar els actuals programes culturals, que ja hi són, i també incorporar els projectes necessaris, que ara potser encara no estan definits, per donar resposta a les noves demandes de la ciutadania. L'IMAC també ha de saber donar resposta a les necessitats de la denominada economia de l'oci, formada tant pels treballadors com pels empresaris, que viuen d'unes produccions que no es poden mesurar amb els mateixos paràmetres que els de l'economia productiva. Com us dic, l'IMAC ja va néixer amb aquest objectiu i no amb el de ser un departament que es limiti a muntar i desmuntar escenaris a les festes de la ciutat. Nosaltres, en aquesta última etapa, en aquesta valoració que ara ja podem fer, veiem com l'IMAC ha anat perdent potència, empenta i creativitat fins al punt que gairebé ha desaparegut el logo. Aquest nou IMAC ha de comptar amb la convivència de les entitats culturals de la ciutat, els castellers, els esparts dels aires, els geganters,
associacions de músics, etc., que han de poder participar molt més en la programació dels esdeveniments locals i que quan no ho facin i programin pel seu compte, evidentment no se'ls ha de posar traves com alguna vegada passa. Un altre repte ha de ser recuperar el Cingle Rock, un esdeveniment de caire internacional que Lleida no pot deixar perdre. I un altre cop, la crisi no pot ser l'excusa. El Cingle Rock pot ser una oportunitat davant d'aquesta crisi, una solució pels grups que la pateixen, perquè també hi ha gent que viu de la música, i la possibilitat que els músics de Lleida i els grups de rock català han tingut per tal de tocar a l'escenari d'aquest festival internacional, només per això ja valia la pena mantenir-lo. Lleida ha de trencar amb la tendència de reconèixer els artistes locals quan els aplaudeixen fora. I com? Els hem de facilitar la feina. Si un pintor vol exposar, ha de tenir sales. Si un músic vol tocar, ha de tenir també un escenari on fer-ho. I tot això ha d'anar en consonància amb l'augment de la cultura popular al carrer. I avui també, avui és que com que hem sentit el conseller Tresserres, ha parlat de popularització també de la Seu Vella, no? Doncs amb la cultura també ho hem de fer. El carrer ha de ser entès com un escenari permanent. A tots ens agrada badar, els públics potencials, no cal anar-nos a buscar, ja els tenim a la nostra ciutat, al carrer. I ho deia al principi, l'eix comercial de la nostra ciutat no només ha de ser una via en públic, en horari comercial, sinó que ha de ser l'escenari principal de Lleida. Qui vulgui veure algú, que hi passegi. Qui vulgui atreure algú, que hi vagi. I qui vulgui donar-se a conèixer, que s'hi exposi. Però no n'hi ha prou només amb l'eix. La ciutat ha estat vivint d'esquena al centre històric. Aquesta posició, quan camines per l'eix, no mirem cap al centre històric. Aquesta posició ha de virar completament, hem de fer un gir. Hem de fer un gir radical per posar-nos de cara cap al centre històric. Abans he parlat del memorial del 1714, també he parlat que el nou Museu Morera al costat de la Panera ha de ser una peça important, però aquest tipus d'equipaments culturals, juntament amb altres que ja es preveuen al Pla de Barris, són només una peça d'aquest trencaclosques. Que la ciutat miri cap al centre històric vol dir, per exemple, que el comerç que hi ha i el que s'hi vulgui posar tingui futur. També vol dir aixecar la moratòria que prohibeix obrir bars i cafeteries per convertir aquest barri en un laberint per als amants, per exemple, de la gastronomia i les tapes. Al centre històric li falta vida. Amb renovació urbanística no n'hi ha prou. I anem en compte amb la renovació urbanística perquè ara que s'estan construint moltes cases, no sé si és culpa que no tinguem una ordenança de paisatge urbà, però n'hi ha algunes que fan mal als ulls. Per tant, hi falta quelcom més intangible. La cultura no només ens fa més lliures, sinó que alhora ens ha d'apropar a l'ideal d'un ser humà tolerant, obert al progrés i imaginatiu davant dels reptes.